Com serà el nou edifici de la Biblioteca Municipal? El nou edifici de la Biblioteca Municipal és conseqüència de l'entorn i conseqüència també de la topografia. Nosaltres proposem un edifici cilíndric, serà completament de vidre, tindrem uns interiors que vindran determinats per la gran claraboia cenital i que ens il·luminarà l'interior totalment. Des del punt de vista energètic, tenim una qualificació d'aquest edifici del tipus A perquè s'ha pensat tota una sèrie de qüestions per fer l'edifici sostenible. Les característiques de l'edifici, la urbanització a l'entorn, així com les funcions de generació de cultura i cohesió social, faran d'aquest indret un indret viu i nou a Palau-solità i Plegamans. Un poble viu.